La Fundació Federica Cerdà entrarà a formar part de la taula per a persones amb discapacitat de la ciutat de Sant Cugat. La taula és un punt de trobada entre entitats i altres col·lectius que tenen la mobilitat reduïda o es dediquen a l'atenció d'aquestes persones. La fundació, que treballa en el camp de la hipoteràpia, es va presentar a la ciutadania el passat mes d'octubre. Federico González, propietari del centre, explica què el va motivar a iniciar aquest projecte. Pensé que iba siendo hora de volver algo a la sociedad de lo mucho que me había dado y de ahí sale la fundación. Y lleva el nombre de mi madre porque es la persona que me enseñó los valores que me mueven a hacerlo. Y no hay más, o sea, sencillamente es así. Afortunadamente no tengo ninguna persona con discapacidad en la familia, ni ningún amigo, ni... Es un altruismo puro y duro, no tiene más. Es lo que tendríamos que tener todos, pero que desgraciadamente hay crisis hasta de eso, ¿no? L'entitat, que tracta persones amb dificultats motrius i de mobilitat a través de la hipoteràpia, ha rebut la visita de l'alcaldessa Mercè Conesa i ha manifestat la seva satisfacció de que Sant Cugat compti amb centres d'aquest tipus. Veiem una hípica totalment preparada per la hipoteràpia, per fer aquest tractament absolutament necessari i estimulador a persones amb dificultats de mobilitat, a persones amb discapacitat, i per tant, en aquest sentit, em sento molt orgullosa que puguem comptar amb aquestes instal·lacions a la nostra ciutat. El contacte directe amb el cavall, la munta terapèutica i el seguiment personalitzat d'especialistes fan que la hipoteràpia aporti grans beneficis a l'usuari. Així ho explica la directora de l'equip d'especialistes de la Fundació, Teresa Xipell. La hipoteràpia, el que és més bàsic és que nosaltres aprofitem el moviment del cavall al pas. Llavors, a partir d'aquí és quan ja comença a haver-hi el moviment a la persona, perquè el que hi ha és dos cossos en moviment, el moviment del cavall i el moviment de la persona del genet que està dalt. I ara t'imagina't una persona que vagi amb cadira de rodes, aquest moviment és impossible que el percebi. I llavors nosaltres, a través del seu moviment del cavall, podem anar fent que ell pugui obtenir el moviment de la marxa. La Fundació Federica Cerdà disposa de 4 cavalls preparats per a dur a terme aquesta teràpia i actualment atén uns 24 usuaris.